Nosaltres, des del nostre grup parlamentari, no compartim la necessitat de participar en la convalidació de Frankenstein. La majoria parlamentària d'Esquerra s'ha evolucionat de la voluntat de regulació a la voluntat de prohibició, perquè el PI no pot donar suport en aquest decret llei per qüestions de forma i per qüestions de fons. És que els decrets lleis, en teoria, s'editen per raons d'extraordinària i urgent necessitat. I quan tu tens una moratòria d'un any, home, l'extraordinària i urgent necessitat, on és? Si durant un any està tot aturat. Hi ha una moratòria? Quina extraordinària i urgent necessitat existeix aquí? Clar, és que vostès ni se molesten en justificar el seu decret llei, cosa que diu el Tribunal Constitucional que és imprescindible. Vostès ni ho motiven perquè existeix aquesta situació d'extraordinària i urgent necessitat. Que és el govern del diàleg i que estava en contra dels decrets lleis. I avui tenim, diguem, l'exemple paradigmàtic de la seva coherència. Diàleg zero, no hi ha ple de control en el govern, i decret llei, que segurament, en tota probabilitat, ni tan sols deixaran que se tramiti com a projecte de llei, en la seva pràctica habitual a tots els decrets lleis que ha fet aquest govern. Gran coherència. A part de l'article 49, que evidentment era una incoherència absoluta, així com havia quedat, vostès aprofiten per ficar altres additius en aquest decret llei. Perquè l'article 3.3 del seu decret llei, per als que no s'ho hagin llegit, diu que correspon a la Conselleria competent en matèria d'habitatge la tramitació del procediment de declaració d'emergència en matèria d'habitatge i ha d'acreditar que es tenen els requisits i les condicions, i ara ve la trampa, establertes legalment i reglamentàriament. Reglamentàriament i reglamentàriament. Vol dir que el decret llei no té cap eficàcia pràctica l'endemà de la seva publicació, perquè sense reglament no hi ha emergència vacacional. Procediment superàgil, conseqüències sobre l'habitatge i sobre l'accés evidents. El dia després de la publicació en el bolletí, cap conseqüència ni una. Morràs de Podem quan diu hem aconseguit que a Eivissa no se pugui fer lloguer vacacional. No, és que ja no se podria fer. Què hem aconseguit? Si hi ha una moratòria. No hem aconseguit res. I el seu decret llei no ha fet cas en els ajuntaments, que li van reclamar les competents a la zonificació. Durant molts d'anys, un dels grans problemes que hi havia és que els propietaris tenien buits els habitatges. Vostès han sentit xerrar que els habitatges estiguin buits? Ho han sentit a xerrar? Per tant, no és que el propietari o fa lloguer turístic o el posa a disposició del mercat, que és un poc el que vostès estan dient. No! És fals. I tothom ho sap, perquè un gran percentatge d'aquests habitatges estaven buits, no sortien en el mercat. Nosaltres el que volem és una regulació realista, una regulació eficaç, una regulació que faci aflorar una realitat econòmica. I vostès no faran aflorar res, perquè la realitat és que vostès fracassaran, ni aconseguiran abaratir el preu de l'habitatge per l'accés digne dels ciutadans, ni aconseguiran fer aflorar aquesta economia submergida de lloguer turístic que existeix a les Illes Balears.